arribat un dia molt especial per nostres alumnes de sisè, perquè aviat demà ja deixaran l'escola i l'any que ve ja no seran entre nosaltres. I avui tota l'escola, mestres, alumnes i personal docent i personal no docent, us hem preparat una sorpresa. A part de la graduació que ja heu fet amb les famílies, avui nosaltres també us hem volgut fer un comiat, d'acord? Bé, molts i moltes de vosaltres veu començar a P3, altres us veu incorporar més tard, però tots i totes heu format part de l'Escola Víctor Català. I volem que això ho tingueu sempre en el vostre cor, que sempre us en recordeu de nosaltres. Nosaltres també us tenim aquí en el cor. Ells ja ho saben perquè ve de la graduació i els vam dir moltes coses boniques, com que els trobarem molt a faltar, i us vam agrair també tots aquests mesos junts en els quals hem après, ens hem divertit, ens hem enfadat, perquè també hi ha coses dolentes, però bueno, sempre les bones sempre són les que guanyen. Nosaltres ens vam despedir de vosaltres el dia de la graduació i em sembla que ara també els toca a ells despedir-se de tota la comunitat educativa i de l'escola. Per tant, els alumnes de sisè us han preparat un petit comiat i un escrit que us volem dedicar a tota l'escola. Per tant, doncs ara començarem. Vinga, va, que és el primer. Estimats companys i companyes, com us estimo molt. Tutors i tutores i equip directiu. Aquest any era l'últim pas per fer el gran pas a secundària, l'últim any. Us agraeixo a tots els tutors i tutores el gran esforç que heu fet per nosaltres, per tota la classe. Cada any ha sigut una experiència inolvidable per a mi. Me'n recordo quan era un marra, així de petit com vosaltres, i jugava amb els meus companys i companyes a mamàs i papàs. Coneixeu aquest joc? I com ho puc oblidar dels companys que m'han deixat al llarg dels anys. No és que s'hagin mort, encara sé que estan vius. Per exemple, el Brian, la Maya, la Meritxell, la Javiva, el Martín, la Georgina, Laura Maria, Yogunda, Laura i l'Scarlett. Mai els oblidaré, els portaré sempre al meu cor. Però encara han de tenir en compte que ens queda molt camí per recórrer i per això és important no deixar de somiar i completar cada objectiu que ens proposem. Moltes gràcies a tots. Ra, ra, ra! Vinga, va, Martina, Benxí, vinga, endavant. Estimats companys i companyes, tutors i tutores, monitors i monitores, avui la Laura, la Wenchi, la Martina, la Rachel i la Yara us llegirem el nostre comiat. Us agraïm tot aquest temps que hem passat junts i tots els moments divertits, com Navarcles, les colònies, el biciclet de cinquè, la cantata de tercer, la cançó dels planetes i el teatre que vam fer el millor teatre del món. segur que algun de nosaltres tornarem a l'escola de visita algun dia, així que no us sorprengui que vinguem algun dia de visita. També, a part, tots els mestres que hem tingut en especials, els hi volem agrair als tutors del CCC, l'André i la Marta i també al Jonathan per haver-nos fet gaudir aquests anys a l'escola i haver-nos estimat tant, tal com som. Fins aviat, Escola Víctor Català! Moltes gràcies! Ainhoa, Esther, Juan Manuel, venga, va.
Hola, som el Juan Manuel, la Noa i l'Estel i avui us dirigirem el nostre discurs. Estimats companys i companyes, professors i professores, monitors i monitores, us en recordeu quan anàvem a P3 i el primer dia ningú volia entrar a classe? Com ploràvem, però les mestres ens van tractar molt bé. A l'escola hem après moltes coses, com Sumar, multiplicar, dividir, escriure, llegir, etc. I per això, el nostre alumnes de 6è, us volem agrair tots aquests moments tan especials que mai oblidarem. Gràcies per haver-nos escoltat. Encara no sisè Joel, Cesc, Pa, Piara, Gala, Sara, Daniela i l'Arnau. Perquè el cel s'està posant trist, perquè aquests alumnes se'n van. És més fresquito. Hola a tots i a totes. Som alguns dels alumnes de 6è. A continuació, volem fer un discurs per explicar una mica el nostre pas per l'escola. Imaginem que a tots i a totes els que esteu aquí us va passar. Els primers dies d'escola ens vam trobar una mica estranys, perquè mai havíem anat a l'escola i tampoc havíem vist els companys. De seguida ens vam acostumar a estar a l'escola i tots ens vam fer molt amics. Ens vam encarinyar amb les professores d'infantil perquè ens van ensenyar a llegir les primeres paraules, escriure els nostres noms i sobretot respectar la gent. Mai les oblidarem per haver-nos ensenyat tot això, que ens ha marcat i ens ajudarà a ser millors persones a la vida i en tot el context. Al primer i a segon de primària van canviar molt les coses, com per exemple les aules, les noves professores que ens van ajudar molt en aquests 2 anys i les noves assignatures que ens van ajudar a aprendre més coses. Després, una mica més endavant, a tercer i a quart, les coses es van començar a complicar una mica. Vam aprendre a multiplicar, a sumar xifres grans i a comptar números més. A l'última etapa de l'escola, que se sentia a 6è, vam començar a fer servir altres maneres de treballar a la classe, com per exemple, treballs en grups, coses d'ordinadors i presentacions. Estem convençuts i convençudes de que ho passareu molt bé en aquests anys. sempre recordarem les excursions, com la d'educació física, la de vòlei, la de l'onada, l'espiribol, el golf, el dansa àrab i la de les bicicletes, i la que més va agradar, la de tenis. Totes van ser superxules, perquè a quasi tots ens agrada els esports. També ens va agradar molt el millor teatre del món, una obra de teatre espectacular que hem fet aquest any. També, de més petits, van anar a veure els animals a la granja i al zoo. Ens va agradar molt perquè també érem petits i ens encantaven els animals. Aquest any vam anar a Navarcles. Va ser la nostra última excursió sense comptar les colònies. És la millor excursió de tota l'escola si les colònies no compten. A més, està molt ben situada, perquè és a l'estiu, i llavors et refresques. I per últim, però no menys important, van ser les colònies. Una sensació única, perquè vam estar en una casa sense els pares, només amb els nostres amics i amigues. Moltes gràcies. Ens agradaria agrair a totes les professores que han estat al nostre costat durant aquests 9 anys i que ens han vist créixer. Totes aquestes professores que han estat amb nosaltres han estat fantàstiques. A P3 i a P4 vam tenir la Dolors i la Montse. A P5 la Conchi i la Vanessa. Els volem donar les gràcies per ser les nostres primeres professores que vam tenir i per estimar-nos tant. A primer vam tenir a l'Isabel i a la Carme i a segon un altre cop a la Carme i a la
fresca. A tercer i quart vam tenir a la Mari Carmen i a l'Eulàlia. D'elles recordem molt el carnet de multiplicacions que ens va motivar molt per aprendre totes les taules de multiplicar. A cinquè i a sisè, el Jonathan, la Lluïsa, l'Andrea, la Mercè i la Marta. A totes elles els volem donar les gràcies per ensenyar-nos sobretot a utilitzar moltes eines dels ordinadors i fomentar el treball en grup. A part de totes aquestes, també volem agrair la seva implicació i dedicació cap a nosaltres durant aquests anys. La Rosa, la Lídia, la Rebeca, la Maria, l'Ingrid, la Maria, la Núria, l'Encarna, la Pili i les Lourdes. A totes les monitores del menjador i els cuiners i totes les altres mestres que hem tingut durant aquests anys. Perdoneu-nos si ens oblidem d'algú. Nosaltres ja estem a les portes d'una nova etapa. Anirem a l'institut. Tots estem una mica preocupats perquè sabem que ens separarem dels nostres companys i companyes de tota la vida. Però també estem molt emocionats perquè farem nous amics. Ens entortarem tots els records que hem viscut a l'escola durant aquests anys, els bons i els dolents, tots els amics i amigues que hem fet, i sempre recordarem totes les mestres d'aquests anys. Ens agradaria donar un consell als més petits. Disfruteu molt aquests anys a l'escola. A vegades serà difícil, però al final tot anirà molt bé i us agradarà molt. Sempre recordarem aquesta etapa de la nostra vida a l'escola, amb molt carinyo i emoció. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, rock the way we rock it, so don't stop. Under the lights, when everything goes.
A veure, poseu-vos guapos. En stop, ja?